Quan llegia la història de Badalona, sempre me sortia aquest fet, però en tres línies. Clar, i jo em preguntava, i qui són aquestes noies que van morir? Que ningú diu res, solament surt el nom, no? I per què van morir? Perquè ningú havia donat una explicació raonable dels fets. I vaig començar com quasi una tasca de detectiu, m'entens? Vaig a la meva bicicleta, a la meva motxilla, a la gravadora, vaig anar recorrent pels barris on jo pensava que podien haver gent que em pogués donar testimoni, no? La fàbrica Haixa era una empresa tèxtil de confecció, tot i que tenia tota la línia de producció tèxtil. Arribava allí el fil en troques i el convertien en bobines ja adaptades per a les màquines de tissatge, de teixir. Després de teixir ho portaven a la planta superior, que era la planta on estava el disseny, el patronatge, les talladores, les overloquistes. Llavors, era un dia normal, un divendres, el 17 de maig del 74, i toca la sirena per avisar que comencen els 25 minuts del berenar. Treballava allà, que treballàvem amb el torn de la tarda, la meva tia, la meva germana i jo, totes tres. I jo estava allà. El que passa que jo vaig sortir a berenar a fora, i en aquella estona, o sigui, en aquell interval de temps, va passar tot. Jo tornava cap a dins, una altra vegada entrava a treballar i van dir que no baixéssim, que hi havia foc. I jo deia, bueno, però hi ha gent a baix. No, és que tothom ha sortit. I jo buscava, clar, jo buscava la meva tia i la meva germana i jo sabia la gent que hi havia baix, berenant. I no cal que baixis, no es pot baixar, que tothom ha sortit. I clar, no van sortir. Què va passar, doncs? Que allà sobre les 6 i 10 va esclatar un foc al fons del soterrani, on està el magatzem de la fibra. El soterrani estava carregat de fibra acrílica i de gènere que era molt, molt, molt tèrmic, amb potencialitat tèrmica. Les dues portes, elles no es van assabentar del fum, perquè no, a l'hora de sortir es troben amb el fum. Agafadetes de la mà, arrenquen en direcció també per pujar les escales per sortir. Però la Dolors se va desconnectar de les altres, va tirar i degué caure per aquí davant. L'aire que entrava per aquestes portes, però la degué donar una mica de vida. I quan la van traure encara la van poder salvar. Les altres tres, la Josefa, la Glòria i la Francina, degueren recular cap aquí o cap a algun lavabo d'aquí, no sé segur, i allí les van trobar les tres amontonadetes, ja no van poder aguantar. I l'Eusèbia i l'Antònia segurament degueren estar en els lavabos del final, en els vestuaris del final, i també a l'Eusèbia segurament se la degueren trobar dins de... o al sortir d'aquí, i a l'Antònia també se la van trobar per aquí, pel passadís. El Jesús Feloaga, juntament amb els altres dos encarregats, surten per avisar, per sortir per les escales, havien de pujar unes escales, pujar per les escales de la cristalera i avisar la gent. El Jesús Feloaga es posa un mocadoret a la boca i s'acatxa una mica perquè el fum encara no arribava baix de tot i puja i avisa la gent, pensant que els altres dos el seguien. Però Francesc Andreu, entre la foscor, o es deguera topetar amb alguna columna, o ja es va quedar asfixiat per el d'això, va caure a 6 o 7 metres de la sortida, no va poder arribar. Vaig estar buscant per tot arreu, i bueno, després va baixar la meva mare, i ja de moltes coses ja se m'han esborrat, moltes coses, però... O sigui, la meva intenció era baixar. És que va tocar el pito de recollida. Van tocar per recollir a la gent, que baixés una altra vegada a treballar. Jo per això no... És que jo era fora i era més feliç que una perdí.
Sí, estava allà fora i ja quan tornaven i no, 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 no cal, no cal. I vaig quedar una miqueta parada. I la gent, clar, no havia sortit, estaven a dins. Des de l'any 57 fins al 92, 35. Els 35 anys de bombero em van jubilar. És el cas més fort que vam tenir. Com si estiguéssim a l'infern, però no hi veiem. No es veia res, tot negre, tot negre. I l'Andreu el vam treure de seguida perquè el vam trepitjar entrant. A més, entrant, baixant la rampa, ja el vam trepitjar. I llavors dos es van quedar arrossegant amb un paisà que hi havia fora i nosaltres jo i l'altre company endavant amb la manga, però com si anessin enlloc, perquè bum, trompada. Volies anar cap a l'altra banda, trompada, però la fèiem servir per si un cas, a veure si podíem, però no sabíem el que hi havia. I llavors una altra banda, trompada. I no vam poder arribar mai al foco, fins que es van ensorrar. Nosaltres no vam veure llamarades fins que no es van ensorrar l'edifici. Una fàbrica moderna, nova, d'estructura quadrada, una mica rectangular, però bàsicament quadrada, feta de formigó i totes les parets forrades d'alumini i vidre. La fàbrica era hermètica, podríem dir, tota la ventilació era artificial, la llum era artificial, excepte les escales, que eren adossades, totes de cristal, que semblava que hi havia molta llum, però en realitat, per dins, tot el muntatge era artificial, expressament pensat per fer una producció competitiva. És que era nova i es veia maca. Clar, mai penses que pot passar una cosa d'aquesta manera. No sé, és que no ho penses mai, eh? Jo no pensava mai. Jo treballava a la primera planta, perquè jo era tejedora i la meva germana i la meva tia eren bobinadores i treballaven al soterrani. Jo era a la primera planta. Sí, a dalt sí. Al primer pis també treballaven i després hi havia les oficines. Allà sí, molt bonic tot, sí, però la trampa estava baix. Era molt bonic allò. L'enterrament va ser molt fort, van haver protestes contra la fàbrica, contra l'amo, van haver després intents de manifestació, després van haver homenatges a les víctimes que van acabar també en repressió. Vull dir que tot això va durar una setmana molt, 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 molt forta, no? No es va difondre molt, no, no, no. Va quedar molt soterrat. Allà hi va haver, hi ha un misteri. No, mai hem pogut saber quin va ser la culpa, la base d'aquell lloc s'encengués. No, encara no ho sabem, encara no ho sabem. Tens cortocircuits, si elèctrics, si la caldera, no, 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 no. Encara no ho hem sabut. Allò no van posar fil a l'agulla. Ara, el més trist de tot va ser la situació en què van quedar els familiars de les víctimes. La meva mare m'ho va explicar, que li van dir que si li donaven un X de diners i no hi havia denúncia. O sigui, se queda olvidado. Jo te doy i tu te calles. Jo penso que aquestes persones mereixen un record, perquè Badalona ha tingut moltes morts en la seva història, en accidents laborals, moltes morts. I a més, aquestes noies no solament es representen a elles, representen també a totes les obreres tèxtils. No estic acabant ara el grau superior d'escultura i ens van encarregar una obra pública com un treball de classe i bueno, m'han triat el meu i aquí estic intentant portar-ho a terme. Vaig pensar, bueno, com que Haisa és una fàbrica textil, que van morir 6 persones, vaig pensar que estaria bé que sortissin aquestes 6 persones d'alguna manera, que era el que per mi era més important. També tenia molt clar que era una obra que no havia de ser per mi, que havia de ser per els familiars d'aquestes persones que havien mort. I llavors vaig pensar, algú que representi el tema textil,
hi ha algú que representi aquestes 6 persones. Com ho podria fer? Llavors vaig pensar, de cop i volta em va venir la imatge d'un coixí amb agulles de cap. Ara ja està passat en bronze, hem col·locat les agulles, els caps de les agulles, i ara quedaria fer tot el que és la pàtina, que és el color, o sigui, donar-li les tonalitats que decidim. Que, bueno, més o menys he pensat en uns blaus clarets, turqueses, una mica esblanqueït, potser. A mi em dona pau aquest coixí. No, el que vull és que ells es quedin com tranquils, que sàpiguen que aquestes persones les està recordant tothom, que si haguessin sigut persones importants segurament s'hagués fet alguna cosa abans, però com que eren persones doncs, treballadores en una fàbrica, era gent bastant jove, quasi tot eren dones menys un home, i no es va fer res, però crec que és un tema bastant oblidat. I, bueno, i el coixí per mi representa doncs, que tenen un espai on descansar.